micrófono, a lo mejor te diría unas cosas. Delante de la cámara, a lo mejor tienes que medir más las palabras. De todos modos, creo que yo a vosotros ya os lo he comentado alguna vez. Yo miro, por un lado, el aspecto intelectual. Y en cuanto a aspecto intelectual, pues este año estoy un poco decepcionado porque veo, no sé, yo es mi parecer, que no hay una ilusión por el estudio como a lo mejor, o por las notas, o por el saber, como he visto otros años. En realidad, fíjate, yo llevo ya muchos años en la enseñanza aquí en Valencia, concretamente este es el sexto año, y tengo un poco la impresión que yo mismo cada vez exijo menos. Y no sé si los alumnos cada vez también se acomodan un poco a este nivel de exigencia del profesorado. De todos modos, pensar que hay alumnos mejores o peores, en realidad los alumnos tienen, creo, de unos cursos a otros, unas cualidades muy parecidas. El problema está en saber, diríamos, explotar esas cualidades. Yo, la verdad, este año, pues, pienso que no habéis dado todo aquello que podríais dar. Bueno, gracias, don Félix, por su colaboración y por su tiempo. Bueno, Mix, ya he conegut un poc més de la persona de en Félix Arasola. Y res més, me acomiade. Adeu. Atenció, acabem de rebre unes notícies d'última hora. En l'assassinat produït sobre la persona d'en Vicente Martínez, m'acaben de comunicar que han agafat l'autor del crim. Estes són les imatges del succés i l'entrevista a l'assassí. Bé, així tenim l'assassí del professor de ciències, en Vicent Martínez, i anem a fer-li unes preguntes. Vol dir-nos el teu nom? No, no vull revelar la meva identitat a temps. Com van ocórrer els fets? Sí, bé, a les 5:30, no, després de les classes, vaig anar al seu despatx per a que m'aclarira unes dubtes sobre la simetria del cub. I com la seva explicació era inaguantable, molt avorrida, vaig treure l'agulla que era dins del cub i li vaig donar unes quantes punxades. Després vaig seguir corrent i se'm va caure el cub. Què et va impulsar a fer-ho? No sé, suposo que estava fart d'ell i bé, en aquells instants em va descontrolar. No vas pensar que podies deixar les teues taques en el cub al treure l'agulla? Sí, però en aquells instants estava molt nerviós i l'únic que pensava era deixar-lo en el cub. Pues per això et van reconèixer. Doncs quan va córrer l'assassinat, uns testics van veure un xic amb una gabardina negra. Eres tu? Sí, de volta. Ja saps que es van acollir un quant sense l'ombra, no? Sí, suposo, no, però no, però m'importa molt poc perquè penso escapar-me, només entrar, i aleshores el pròxim en caure serà en Félix. No, millor és l'anglès. O tal volta la de València. No sé, ja. Bé, i tens antecedents penals? I això a vostè què li importa? Deixa'm en pau, no vull fer-me declaracions. Tècnic! Quieto! Corte! Remember, it's up to you to fight censorship. It's up to you to save rock and roll. Join us now, the Shelter Rock and Roll Telethon. Operators are standing by. Ara passem a l'apartat d'esport. Gus Hiddink, nou entrenador del València Club de Futbol per a la temporada 91-92 a la primera divisió. Les etapes de la volta, contades per un afavorit a aconseguir el major de líder a Madrid, Miquel Indurain. El tècnic del València Club de Futbol per a la pròxima temporada, Gus Hiddink, fou presentat de manera oficial als mitjans de comunicació i aficionats en un acte que tingué lloc a la seu valencianista. Hiddink encara no ha subscrit el contracte oficial amb el club, que es deu de presentar a partir de l'1 de juliol, però ja li lliga un compromís totalment privat per una temporada. Hiddink comenta: «Estem parlant i preparant el futur, tant a nivell del meu plantell tècnic com de les noves incorporacions de jugadors. Però per el moment no vull donar cap nom, fins que no estiguin clars. No m'he marcat cap data límit, però suposa que a principi de pretemporada tindré tots els jugadors desitjats, això sí, assequibles, que per a una renovació en l'equip. Com a entrenador, la seva millor victòria
arribar a la temporada 85-86, al aconseguir amb l'equip del PSV Eindhoven la Copa d'Europa de Campions de Lliga. A l'hora de definir-se, assegurà: «Soc un tècnic al que li agrada la disciplina, però també la responsabilitat i la intel·ligència dels jugadors». El primer que digué en arribar a València fou el següent: «Arribi a València i en certa manera se me va exigir que supere lo aconseguit per a l'equip els últims anys». Això és tot. Avui tenim amb nosaltres un personatge molt famós del món ciclístic. Ell és Miquel Indurany. Bones. Que en arribar a la meta estaries esgotat. Ja hem vist com han quedat en l'estat dels teus peus. M'ho imagino com ha sigut de ser de dura l'etapa. Sí, ha sigut molt dura aquesta etapa. Sobretot en la pujada final, no? Sí, la pujada final, els bravos de Covadonga, pues han sigut molt dures, com tots els anys. Bé, i referent a això, què opines de les etapes de muntanya d'aquest any? Bé, en esta volta, en aquest any, les etapes de muntanya són numeroses i jo pense que són a la fi de la volta serà les etapes que decidisquen el guanyador de la volta. Bé, i també referent a etapes i més afers, què opines de les etapes contra el crono? Perquè sabem que tu vas realment bé contra el crono. Sí, jo vaig bé contra el crono, però hi ha altres corredors que també marxen bé i són perilloses. Com per exemple? Pues per exemple podem dir Belchor Mauri, Cubino si es troba bé, però... Bé, i ja per a finalitzar, que sabem que te tens que anar en el teu equip, qui penses que pot ser el reial guanyador d'esta volta? Doncs en aquells moments no es pot dir res perquè està tot molt renyit i jo, personalment, intenté llegar a Madrid amb el maillot de líder, però no sé si podrà ser. Ja, s'acomiadem, no si abans donar-te a Kinley, la nostra mascota. Moltes gràcies per la teua assistència així als nostres estudis de Canal 9 i fins una altra ocasió. A vosaltres. Gràcies, tornem a la col·lecció. Hola, bona vesprada. Vaig a parlar de l'oratge que tindrem a la península Ibèrica en aquest cap de setmana. Com es pot observar, tindrem una borrasca situada al nord de la península on es farà notar en forma de pluges a Galícia i a Astúries i en forma de neu al País Basc i a La Rioja. Per altra part, tindrem un anticicló que afectarà principalment a tot el Mediterrani, Andalusia, sud d'Extremadura, Castilla-La Mancha i a les Illes Balears i Canàries. Les temperatures màximes es registraran a la Comunitat Valenciana, Múrcia i Almeria, mentre que les mínimes les tindrem a La Rioja i al País Basc com conseqüència de la neu. Ara parlaré de l'estat de la mar per aquest cap de setmana. Al mar Mediterrani tindrem una marejadella amb oles de 2, 3 e inclús 4 metres d'alçada, mentre que a l'oceà Atlàntic tindrem un fort marejol amb oles que poden aplegar als 10 metres d'alçada. Bo, això és tot per avui, que passen un bon cap de setmana i fins dilluns. Fins un altre bloc de notícies, s'acomiada el grup que ha fet possible aquest treball. Moltes gràcies per la seva atenció i adeu.